No, no jugaré amb tu, però contes història. No me la sé. Com que no te la saps? Jo te la contaré. Hola, soc l'Ismael i form part de l'equip de Nales. Antoni vivia en una caseta de camp i un dia varen fer el camí de Sant Jaume. I a Antoni no li agradava perquè passava molta de gent. Després Antoni s'hi va donar compte que aquest camí donava a la tumba de l'apòstol Jaume. Va decidir anar-hi per el camí. Mentre caminava es donava compte que era una via de comunicació, d'intercanvis comercials i culturals. La destinació era la catedral de Sant Jaume i Antoni va decidir quedar-se allà una mica més de temps. Això era un nen que es deia Adrià. En Adrià va néixer quan va ser la divisió del califat en petits regnes de taifes, el 1031. En el 1037, en Ferran I va pressionar les taifes de la zona de Salamanca i a Vila. Al llarg del segle XII es va deturar l'avanç. Per l'ajuda de les taifes varen rebre de pobles nord-africans. En Adrià va morir, però va tenir un fill, en Ferran. No li agradaven els almoràvits, que van arribar a la península després d'en Alfons V conquerís Toledo. Després, en l'any 1146, varen desembarcar els almohades. En Ferran es va unir a ells i van unir les taifes. Després de que ocuparen la vall del Duero, els aragonesos i catalans es varen expandir fins a la vall de l'Ebre. Hola, gent. Soc n'Àngel Rubio, de l'equip de Nales Ortega Martínez. I aquí us presentaré un home que us gravarà una entrevista molt xula. Teletransportació. Prrra! Hola, sóc Antoni, com us ha dit l'Àngel, de l'equip de Nales Ortega Martínez. Us contaré una història sobre els regnes cristians. Els regnes cristians i els comtats cristians es varen formar així. Quan els exèrcits musulmans varen envair la península ibèrica, va quedar una part no conquistada, els primers emirs de Còrdova. Van exercir tributs als habitants d'aquestes terres. Al llarg del segle VIII es varen dificultar el cobrament d'imposts. Aprofitant aquestes circumstàncies, van formar diversos nuclis de resistència contra la dominació islàmica. La formació del regne d'Astúries. Durant el segle VIII, diversos camps locals de les muntanyes d'Astúries es varen negar a pagar els tributs als emirs cordobesos. El més destacat va ser Pelàgia. Va resistir un atac musulmà. Alfons I, 739 i 757, i Alfons II, II, varen ser els primers monarques del regne d'Astúries. La cort del regne es va establir a Oviedo. Què entenen per reconquesta, nens? Per reformar la legitimitat dels regnes cristians del nord de la península com a continuadors del regne visigot, es va anomenar reconquesta el procés de reconquerir les terres de l'Andalús, i va durar 8 segles. Hola, soc Daniela, som part de l'equip de Nales Ortega Martínez i ara us contaré una història que us deixarà bocaoberts. La divisió del califat dels regnes taifes van afegir militarment a l'Andalús. Això va fer que els regnes cristians conquerin grans territoris al segle XI i XII. Els regnes taifes acceptaren pagar gaires tributs per comprar la pau. Per això, els regnes cristians construïen cartells, millorant l'armament i organitzant nous exèrcits. Ferran i reclamar gran part de l'actual Salamanca i Àngel. Alfons VI conqué Toló i ocupà el centre de la península. Al segle XII, els regnes taifes rebaren ajuda del nord africà, amb els almorits i almohades, mentre hi havia lluites entre Castella i Lleó. Al segle XI, el regne de Navarra no es va poder expandir-se per les seves fronteres amb Castella i Aragó. Aragó conqués Saragossa i el comtat de Barcelona al camp de Tarragona. El comte Ramon Berenguer va retar la conquesta. Durant els segles VII i XII, el regne de Castellonès ocupà la vall del Duero i del Tajo. Els guerrers catalans es produeixen fins a la vall del Ebre.